Si la gent no assumim els que ens presentem a les llistes electorals, que el nostre sentit és el del servei públic, anem molt malament. Perquè llavors hi ha casos com la Maria Elena Pérez, que no dimitirà perquè encara cobra un sou, que encara està de baixa, que ha allargat la baixa i que llavors vol cobrar de l'atur. Això no és política en altres països. Una cosa d'aquestes hagués portat a la dimissió immediata, no només d'ell, sinó de tots els que van acompanyar. Porque aquí hemos visto cómo Sabadell ha hecho lo que ha querido. Aquí hemos visto cómo el Ayuntamiento de Sabadell ha colocado a todas las personas que no ha podido colocar en su municipio. Es más, los rumores que se corrían por este ayuntamiento y por esta ciudad era que el Ayuntamiento de Moncada era la oficina de colocación del Ayuntamiento de Sabadell. Y esto se ha escuchado muchas veces. Y cuando yo decía que había un nombre y un apellido, lo había, lo había. El problema es que lo quisieron encubrir. Considerem que no és just acusar únicament a una persona, la que està fent a dia d'avui d'alcaldessa en funcions, quan és tot el govern responsable, corresponsable i còmplice d'aquella decisió de manipular unes proves d'accés de la senyora Carmina Llumà. Perquè jo vull recordar que els membres de la Junta de Govern local, com a mínim els tinents d'alcalde, són responsables solidaris i col·legiats d'una decisió d'aquestes característiques. O sigui, han tingut temps de fer coses, però fins a aquest moment, fins que no li tenen una obligació per la sentència, no han sigut capaços de fer cap pas per solucionar un problema que es teníem en aquest ajuntament de corrupció. I han estat els dos partits que estan governant, tant PSC com CiU, els que han, bé per omissió o bé per acció, han mantingut aquesta situació, amb la qual entenem que és una situació de culpabilitat repartida entre tots vostès. I avui, aquesta tarda, el nostre grup, Convergència i Unió, volem tancar aquesta lamentable, penosa i vergonyós cas on la Maria Elena Pérez ens ha dut. Volem tancar l'època de la Pérez, la volem tancar. I és per aquest motiu que nosaltres votarem a favor de declarar la incompatibilitat de la senyora Maria Elena Pérez per a ser regidora i alcaldessa d'aquest consistori. Per part meva i per part del regidor Joan Parra Sola, crec que el que hem de dir és que la participació de la nostra part en aquest procés és donar opinió i fer preguntes. I si els jutges, la Fiscalia i l'acusació popular en cap moment ha considerat que aquesta participació nostra en el procés de donar opinió i fer preguntes és un motiu de delicte, nosaltres, evidentment, no tenim per què considerar-ho d'aquesta manera. I no em refereixo a ell i a mi concretament, a la resta de l'equip de govern, als socis de Convergència, sinó a tota la demés gent que pugui valorar aquesta sentència.